Espero no. Avui no és el dia més bonic de tots, el dia més bonic segurament que és aquell dia que ha anat passant i heu anat aprenent coses, heu anat, diguéssim, plasmant el vostre interès a la recepció d'informació i amb la formació del que us han donat el professorat, que també sé que ha estat molt i molt acurat en aquest sentit. Vau començar, o vam estar aquell dia, em sembla que n'érem 15, finalment n'heu acabat 11, 320 hores, Déu-n'hi-do, vull dir que hem tingut una formació molt intensa i sobretot una formació que, mira, per a algunes persones ja va servir per a enganxar-se a la feina durant el curset mateix, aquesta sort vam tindre, i del desig del Consell Comarcal del Baix Ebre, de l'Ajuntament de Roquetes i tots els que dirigim administracions és proporcionar, diguéssim, millores eines per a guanyar-se la vida i per estar tal com ha de ser una persona, guanyant-se el lloc de treball, tenint formació i, en definitiva, ajudant a que tota la societat funcioni millor. Aquest és el nostre objectiu i avui sí que cloem en l'entrega d'aquest document, que és la validació de l'esforç que heu fet en estudi i en presència.